Santa Bàrbara s'ha acomiadat de les festes majors, que compta amb un programa ple d'actes tradicionals que atreuen cada any a multitud de veïns. El treball de camp és una de les insígnies de les Terres de l'Ebre i a Santa Bàrbara hi ha moltes persones que s'hi dediquen. L'orgull per la labor es reflecteix en activitats com l'organitzada durant les festes. Una de les propostes més singulars és el concurs de tractors, que ha complert 50 anys i els ha celebrat d'una manera molt especial. Per al 50è aniversari, la competició ha pujat el nivell amb una prova més complicada. Quan és una prova més complicada de l'habitual, perquè han buscat una cosa que mos vengui, que ja que érem uns 50 anys, doncs una cosa més especial. Per ara mos està donant molts de problemes. Consisteix en una balança, és una balança com quasi bé la dels criós, però es fa saltar el tractor per damunt i aguantar-se en equilibri el màxim temps possible. Per ara la cosa no mos va massa bé, però segur que un o altre aconseguirà quedar-se allà dalt un bon rato. Coincidint amb el mig segle de vida, una exposició de fotografies repassa la història del concurs. També s'ha homenatjat els tractoristes veterans de més de 80 anys. Hem fet una exposició de fotos dels 50 anys que portem, gent que ha passat per aquí, participants, gent que això, hem fet una exposició. Enguany resulta ser que de 80 anys no en tenim, però n'hem agafat lo més, com era un any especial, han buscat el senyor més veterano que tenim al poble i qui crec que té, m'apareix que són 92 anys i encara està en actiu i conduïs. La tecnologia ha revolucionat el sector agrícola i ha canviat per complet la manera de treballar la terra. Per aquest motiu, els planers i planeres han volgut fer memòria i recordar com es llaurava antigament els camps d'oliveres amb una demostració durant el concurs.